L'acte de divendres es farà a les 9 del vespre i forma part de la campanya d'estiu de l'ANC Activa't per la República Catalana. Consta de 6 eixos, els que es considera que són els principals greuges de l'Estat contra Catalunya. Un d'ells gira entorn al concepte de pobresa energètica. I aquí l'ANC denuncia que la impugnació del Tribunal Constitucional sobre una decisió del Parlament de Catalunya que pretenia pal·liar aquest problema pot posar en perill el benestar de milers de catalans. Com cada any és habitual, aquí a l'Escala fem una petita representació del que serà, diguéssim, la diada de l'11 de setembre. Aquest any l'Assemblea Nacional Catalana ha volgut que girés sobre 6 eixos que representen els greuges més importants que l'Estat ha tingut contra Catalunya, que giren al voltant de resolucions que el Parlament de Catalunya ha decidit i que després el Tribunal Constitucional ho impugna. Aquí a l'Escala hem triat un lema que és contra la pobresa energètica, que és una manera de denunciar una decisió que va prendre el Parlament de Catalunya per ajudar a totes aquelles llars de Catalunya que tenen estretors o que hi ha talls de llum o d'aigua i que va prendre la resolució d'ajudar-los i que segons el Tribunal Constitucional no s'acull a la legalitat i per tant ho ha impugnat. Per denunciar la situació, el que es farà divendres serà una encesa massiva d'espelmes a la riba. A través d'allò que antigament, quan no hi havia llum, fèiem servir les espelmes, allà a la riba les col·locarem sobre el terra i després repartirem fulletons del significat de tot això i també parlaments perquè ens expliquin quina és la decisió que va prendre el Parlament de Catalunya, quins són els continguts d'aquest 11 de setembre. Els parlaments aniran a càrrec de Liz Castro, membre del secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana, i de Pep Cruanyes, coordinador de la Comissió de la Dignitat. Francesc Tobau convida a tothom a implicar-se en la mobilització d'aquest divendres. En principi el que demanem és que tota aquella gent, no d'aquí a l'Escala, sinó també tots els estiuejants, facin seva la convocatòria i amb la seva acta de presència serà com més serem, més, diguéssim, sobresurt aquesta denúncia que volem fer contra les decisions del Tribunal Constitucional i en suport del Parlament de Catalunya. Per tant, és molt important l'assistència, com més serem, més es veurà que aquesta crítica, aquesta denúncia i aquesta reivindicació té més suport que mai. A banda de la mobilització de divendres, l'ANC de l'Escala ja ha obert les inscripcions per anar a la manifestació de l'11 de setembre, a Salt. Es venen tiquets per anar-hi amb l'autobús de l'ANC cada dimarts des d'avui fins vigílies de la Diada, de 7 a 8 del vespre al CERT.